Dit això, i després d'haver estat escoltant la participació de tots aquests grups de Bòsnia i d'Eslovènia, que estiguéssiu preparats per escoltar una gent que coneixeu molt bé. És Pep Sala i la banda del bar.
tercer. De vegades l'home ens fa pensar, no? Ens fa plantejar la nostra condició de seres humans. Crec que és una vergonya que en ple 1993 tinguem una guerra civil a Europa i gairebé ningú faci res per aturar-la. Per això, amb aquest disc que hem fet ara, hem posat una cançó que és originària de Neil Young. L'hem adaptada, es titula La força de les armes. Protegiu-vos de la força de les armes.
començar. Les estones viscudes són reflexes del passat. Temps dona la raó a tots aquells que mai van creure en la derrota i no van abandonar. Arribarà un dia, començarem a envellir, però farem amb el puny a l'aire a faltar el nostre destí. Només crec que nosaltres el que hem fet, el que hem escrit, el temps passa de pressa, aquesta.
sala i davant del bar fem saltar i vibrar la gent que encara queda aquí al Palau Sant Jordi quan falten escassament 3 minuts per les 3 de la matinada. Fins que calgui ha sigut l'últim tema i precisament el tema que dona títol a l'àlbum de Pep Sala i la banda del bar. La banda del bar, el seu grup d'acompanyament, la banda estable que ja l'acompanya a ell i el cantant Carles Sabater amb el Sau. En Sau, que després de l'èxit del seu quart àlbum, El més gran dels pecadors, i del seu disc en directe gravat a la Monumental, s'han agafat un breu període sabàtic. Mentre Pep Sala gravava el seu disc amb la banda del bar i produïa el nou àlbum de Pau Riba, el cantant i actor Carles Sabater començava a representar el musical Tots dos amb Àngels Bunyalons i també a participar en diversos rodatges de sèries televisives. El Sau també faran aquest estiu una gira pel País Valencià i el dia 15 de juliol faran l'únic concert a Catalunya a benefici d'Amnistia Internacional, un concert que es farà precisament aquí, en aquest mateix local, al Palau Sant Jordi. Serà de cara al setembre quan Pep Sala i la banda del bar facin la seva pròpia gira per Catalunya. Després ja serà el moment per preparar el nou àlbum de Sau. Pep Sala i la banda del bar, que suposem que ja deuen estar gairebé a punt amb la nostra companya Pilar Antillac. Endavant. Doncs encara no estan a punt, però falta poc perquè en Pep Sala s'està refrescant després de la seva actuació. Hola, Pep, què tal? Hola. Pots posar aquí, sisplau? Hola. Si no, no ens veuen bé. Hola, bé. Jo no sé si has vist en els teus col·legues de Bòsnia, de l'ex-Jugoslàvia, que quan han acabat d'actuar han vingut totes les seves fans, que eren un grup de noies refugiades que viuen a Comarruga. Tu avui per què estàs aquí? Home, jo crec que és una qüestió ja no de músic, sinó és una qüestió de civisme com a individu d'aquesta societat. Crec que una de les coses que avui està fluixant més és la solidaritat, i els músics hem de ser els primers a intentar donar, diguem-ne, una mica d'exemple davant de la societat, ja que sempre ens protestem i reivindiquem coses, hem de ser els primers que hem de pujar aquí dalt a intentar ajudar tota aquesta gent de Bòsnia. Tu has parlat amb els teus col·legues de Bòsnia, els que han vingut a actuar avui aquí, què és el que t'han explicat? Hi ha alguna cosa especial? Els músics, vull dir, hem tingut temps de parlar molt poc perquè tenien una traductora i anava molt a l'òlic. Però bé, ha sigut molt interessant parlar amb gent i saber tots els problemes que tenen allà, ja no per fer música, no per viure, simplement, no? Realment et planteges, doncs, si estem aquí vivint de collons, vivint la nostra vida aquí tranquil·lament, i allà la gent de manera que està pringant, no? Jo crec que és una mica injust, però bé, nosaltres des d'aquí hem d'intentar fer el que puguem per ajudar-los, no? Tu també ets dels que creus, com deia en Lluís Llach, de que hem arribat tard per les solucions d'aquesta guerra? Home, jo crec que si no tard, anem bastant... anem bastant tard, però no crec que siguem nosaltres, diguem-ne, els que hàgim de començar, no? Jo crec que tots els polítics o els caps d'estat de tota Europa, jo crec que havien d'haver reaccionat al primer moment, no? És bo que arreu d'Europa comenci a haver gent que des del fons de la societat vagi reivindicant i vagi demanant que s'aturi aquesta guerra d'una vegada, però jo crec que al moment que va començar, els polítics, els estats d'Europa havien d'haver reaccionat immediatament, no? Veig que tu també ets dels que veus amb certa impotència l'actuació de la comunitat internacional. Home, jo em sembla més folclòrica que res més, no? Jo crec que hi ha molts mitjans avui dia per intentar aturar aquestes coses, aquestes guerres. Jo crec que més aviat s'entra un partit econòmic, no pas intentar aturar-les. Molt bé, moltes gràcies, Pep Sala. Recordem per tota la gent que no ha estat seguint aquesta transmissió en directe pel canal 33 del recital que s'està fent aquesta nit. Aproximadament